Bon dia i bona hora. Vet aquí l'essencial de l'actualitat avui dilluns 18 de novembre del 24. Un quart de galbes. Les notícies del dia amb Jordi Galbes. L'os de la música. Washington ha autoritzat Ucraïna perquè ataqui el territori rus amb míssils de llarg abast, subministrat pels Estats Units. Això va dir ahir diumenge un responsable nord-americà. És un canvi estratègic important unes setmanes abans que Donald Trump arribi al poder. També hem d'assenyalar que Israel ha matat el principal portaveu de Hezbollah en un atac contra la seu del partit Baas al centre de Beirut. Mohamed Afifi es trobava, diuen per casualitat, a l'edifici i ha mort. El grup xiita encara no ha fet declaracions. Ahir es van commemorar els 50 anys de la fundació de Convergència Democràtica de Catalunya, el partit que fou el primer del país de la mà del president Jordi Pujol. El veterà polític ha fet unes declaracions en una curiosa entrevista que li fa el també expresident Artur Mas. En aquestes declaracions, Pujol afirma que no vol escandalitzar ningú, però assegura rotundament, seriosament, que ell ha estat nacionalista, però mai ha estat independentista. Són les 7:02 del matí i Catalunya ja fa estona que treballa. Rússia diu que ha abatut, és una notícia de fa poquíssims minuts. Rússia diu que ha abatut 59 drons ucraïnesos. El Ministeri de Defensa rus ho acaba d'anunciar. Aquests drons abatuts són en les regions frontereres de la regió de Moscou. Durant la nit s'ha impedit els intents del règim de Kíev, diuen els russos, per dur a terme atacs terroristes amb drons aeris contra el territori rus. Els sistemes de defensa aèria han destruït 59 drons ucraïnesos. Sembla una resposta de la propaganda o de la informació russa a la notícia que avui interessa a tot el planeta, i és que abans que arribi Donald Trump, Biden dona permís a Zelensky perquè llenci míssils de llarg abast, perquè la guerra s'intensifiqui amb molta més força, segurament perquè Ucraïna no està tenint els resultats militars que necessitava. El president Zelensky ha dit que el que necessita Ucraïna no són paraules. Una manera de dir que els europeus ens perdem en la xerrameca, ens agafa la xerrera, els drets humans, l'ajuda als desvalguts, volem un clima on no hi faci mai massa sol, ni massa fred, ni massa secada, ni massa aiguats, que tot estigui bé, que tothom vagi bé, però clar, amb paraules no se solucionen les coses. I aquest país, Ucraïna, que és un país bastant gros, doncs se l'està menjant pels peus l'imperialisme rus, que és una vella tradició de Rússia. Recordem que és l'estat, la federació, se'n diuen federació, no? Però és un país, és un estat, la Federació Russa.
és l'estat més gran del planeta. Abans arribava fins a Alaska. Alaska se la van vendre els americans, bueno, però se la van vendre perquè primer ho van colonitzar els russos, oi? L'imperialisme rus és un dels grans imperis que encara queden en el món. Tant imperi, el rus com el britànic, com el francès, sí, com l'imperi espanyol. Hi ha com una mena de posició, de plantejament, que és difícil d'entendre perquè els britànics, els francesos, han hagut de descolonitzar territoris, han hagut de reduir les seves fronteres al país estrictament, i en canvi Rússia no, perquè Rússia és un territori que té dret a tenir un imperi. Però no, és que comparteixen la cultura i... Sí, és clar, comparteixen la cultura russa, molts territoris, i tant, però també Espanya comparteix cultura amb Llatinoamèrica i no per això són el mateix país. Hi ha com una sèrie de tòpics, de plantejaments que són a vegades difícils d'entendre. Uns plantejaments que es poden resumir en allò que diem sempre, la llei de l'embut. Uns tenen dret a tot i els altres no tenen dret a res. Esteu sentint Un quart de galbes. Per altra banda, avui voldria assenyalar que la periodista Anne Applebaum, que és una periodista i historiadora molt prestigiosa als Estats Units, que va tenir un premi de la Pau que atorga l'Associació de Llibreters Alemanys a la Fira de Frankfurt, ha dit que Putin va influir en el procés independentista català perquè Putin encoratja sempre a tot el que ataca, tot el que debilita el sistema democràtic. I la pregunta és, però vostès no se n'adonen que l'única vegada que hi ha hagut democràcia a Catalunya ha estat quan van votar el 1 d'octubre? Sí, va ser l'única vegada que va decidir el poble primer si anava a votar o si no hi anava, i després va ser el poble el que va decidir si votava sí o votava no a la independència. Clar, és a dir... i que fan servir el procés independentista per manipular, sí, per fer mal a l'independentisme. Sí, i ja ho sabem, hi havia gent que pensava que la independència ens l'havien de fer 10.000 soldats russos. Sí, 10.000 soldats russos que com una mena de mercenaris que s'havien de jugar la vida pels catalans. És a dir, els catalans ens quedaríem a casa mirant la televisió al costat de la llar de foc, fent una escalivadeta, mentre els russos es jugaven la vida per nosaltres. És una manera de plantejar la independència, però em sembla que no té massa sentit. Fixeu-vos que això ho publica avui La Vanguardia, i que és un mitjà que ha marxat de Twitter perquè no expliquen mentides, ells només expliquen la veritat. La gent que ha deixat de comprar La Vanguardia perquè ja n'estava farta de les fantasies monàrquiques del comte de Godó i l'espanyolisme recalcitrant de La Vanguardia, doncs s'equivoquen perquè ells tenen la veritat, tenen la raó. Sabeu què tenen? Tenen una subvenció de 500.000 d'eurons que li ha concedit el govern. Aquesta és una de les altres realitats, que mentre no hi ha diners per moltíssimes coses, no hi ha diners pels... diuen que és populisme, que és demagògic.
No és demagògic, és que els hospitals han de tancar llits i, en canvi, pels mitjans de comunicació, curiosament, sempre hi ha diners. Pels mitjans de comunicació sempre hi ha diners. Fixeu-vos que és molt estrany, perquè quan un no té diners per res, però l'Estat no té diners per segons quines coses. El govern no té diners per segons quines coses. A mi em semblaria molt preocupant que el govern es quedés sense diners. I, per exemple, doncs, els diputats, els polítics, el president del govern espanyol o el president de la Generalitat, un mes, només un, no dic cada mes, no, només un mes es quedés sense cobrar. Ostres! No em faria patir perquè clar, amb el que cobren alguna mica de calaix, de coixí tenen. Però, curiosament, per cobrar a final de mes, sempre hi ha diners. Ara, pels hospitals no. Això vol dir que, més enllà de les paraules, si ens limitem als fets, per algunes coses hi ha diners i pels altres no n'hi ha. Els mitjans de comunicació ara amb el pretext del 50 aniversari de Convergència, què és el que estan explicant? Home, doncs estan explicant que Convergència era fantàstica i era fantàstica, meravellosa, perquè el catalanisme no era independentista. Sí, i llavors La Vanguardia i tots els mitjans de comunicació pràcticament s'han llançat a dir que en Pujol era el millor president, que tot ha anat molt bé, i en Pujol, doncs clar, ha agraït aquesta admiració, que és una campanya de publicitat, una campanya de propaganda política, i ha dit que la gent que sap història, que sap d'història, com ara ell, perquè ell en sap d'història, doncs que troba que la independència és impossible. Com si Artur Mas i el propi Jordi Pujol no haguessin estimulat el procés independentista. Que va ser una aventura d'exaltació popular a favor de la independència. En realitat només era una manera de promocionar-se a ells. Fixeu-vos que el que es promocionava era Artur Mas i el que es promocionava era Convergència, que li van canviar el nom per qüestions alienes a la seva voluntat, no? Però el que estaven fent era promocionar-se a ells mateixos. Pujol assenyala que l'important és l'obra feta. Hi ha molts seguidors de Pujol. Jo ho sé, ho sabem tots. Hi ha molts seguidors de Pujol que han expressat a les xarxes, a les converses de cafè, des de fa anys i panys, la seva admiració incondicional sobre Pujol. També hi ha els vells socialistes que expressen la seva admiració incondicional per Felipe González. Són persones que continuen vivint en la transició. Persones que consideren que no hem de mirar endavant, que hem de mirar endarrere. Que quan ells eren més joves, doncs tot era meravellós. Sí, es van fer coses molt ben fetes a l'època d'en Pujol. Però què queda de l'obra de Pujol? Hi ha una persona una persona anònima que m'ha corprès, m'ha emocionat moltíssim amb el seu missatge, ha dit i és una persona que representa segurament una opinió molt generalitzada entre moltes persones, afirma que Jordi Pujol ha estat el millor president de la Generalitat i que la seva obra durarà segles. Molt bé, és una opinió, però hi ha altres persones que tenim altres opinions. Pensem que Jordi Pujol no ha estat el millor president de la Generalitat. No. Per què? Doncs perquè ens va mentir. Perquè ens va mentir. Home, no només amb les qüestions econòmiques, amb les qüestions polítiques.
Ara diu que mai ha estat independentista. Aleshores, per què no, quan es va produir el procés, no va sortir fet una fúria, com en Pujol fa quan li convé, i es va pronunciar radicalment en contra de la independència? Perquè tampoc fa tants anys d'això, i ens en recordem tots, el que van fer els uns i el que van fer els altres. I de l'obra d'en Pujol què en queda? Sí, els Mossos, la TV3, l'escola catalana, la sanitat catalana. Ja vaig assenyalar davant d'aquest micro, quan es va posar malalt, que la sanitat catalana anava molt bé, però quan tu estàs satisfet de la teva sanitat, de la que vas fer tu, com a president de la Generalitat, quan et trobes malament te'n vas a la teva sanitat. No, se'n va anar a la privada. Llavors, les dues coses no pot ser. A mi em sembla molt bé que se'n vagi a la privada, si vol, però després que no digui que estan tan orgullosos de la sanitat catalana. I l'escola catalana, què en queda de l'escola catalana? I dels Mossos que parlen tots espanyol i estan als serveis d'en Marlaska, d'aquests Mossos que atonyinen els joves independentistes, aquesta és l'obra feta d'en Pujol? Clar, el 17 de novembre de l'any 74 es va signar l'acte fundacional de Convergència Democràtica de Catalunya. Clar, si ha de ser Jordi Pujol qui analitzi el que va ser les coses, doncs clar, això és com si jo analitzo què és aquest programa. No. Si aquest programa que estem fent entre uns quants bons amics que fem aquest equip, el que és aquest programa ho ha de decidir la gent, no jo, perquè jo sóc el primer interessat. No, aquí és en Pujol el que diu el que va ser Convergència. És a dir, ell es fa ja ell es fa l'elogi fúnebre que es fa quan una persona desapareix. Ell que li agrada controlar-ho tot, que li agrada dominar-ho tot, ja s'ho fa ell. Ell i els mitjans que ell ha subvencionat. Què hi feia en Pujol dues vegades al Palau de la Generalitat? Una vegada quan van nomenar, quan van proclamar, quan li van posar al coll la medalla del president Macià, quan van fer a Salvador Illa president de la Generalitat. Però no dèieu que els socialistes eren tan dolents? No dèieu que havia de governar Carles Puigdemont? És que hi anàvem de manera institucional. Molt bé, anàvem de manera institucional, molt bé. I després el Salvador Illa va rebre a tots els presidents i en Pujol va tornar-hi a anar. Però després diuen que els socialistes no... Però si amb els socialistes, si la sociovergència és el règim amb el que heu estat governant, feu veure que esteu barallats, com el PP i el PSOE fan veure que estan barallats, però a l'hora de la veritat no ho esteu. A l'hora de la veritat esteu sempre d'acord. En què? En què la gent es rasca la butxaca i en què només talleu el bacallà vosaltres. Perquè com es pot fer una anàlisi del que ha estat Convergència sense parlar de la corrupció? Vaja, en qualsevol país, no sé, Helmut Kohl, François Mitterrand, tots aquests. Primer que l'anàlisi no la feien ells, la feien... en feia l'opinió pública, periodistes de tots els colors, de totes les opinions, periodistes bastant més independents que els que tenim a Catalunya. Però clar, Helmut Kohl no treia pit quan es parlava de la seva gestió, més aviat es mossegava la llengua, perquè no tenia gaire del que pogués presumir. Pujol diu que no és independentista. Ja ho sabíem que no era independentista. Però llavors per què va jugar a ser l'independentista? Sí, hi ha gent que sempre li disculparà tot, és com aquells fills que faci el que faci el papà,
doncs sempre li disculpen. Per què Convergència ha perdut l'hegemonia? Perquè els nostres joves ja no s'interessen per la política. Perquè estem ara pitjor que abans. Segons l'Artur Mas és perquè la gent ha deixat de votar Convergència o Junts. No, potser és al revés, és que la gent us ha deixat de votar perquè no ho heu fet bé, no ho heu fet gens bé. En fi, la previsió del temps per avui, doncs tindrem algunes pluges a l'Almillàs, a la governació de València, esperem que no siguin gaire abundoses. Quan arriba el fred és ara. Tota aquesta setmana serà més frescal que la passada, més aviat freda, però al Principat. El Pirineu potser ens protegirà una mica de l'arribada d'aquest aire polar. Sol i núvols a tota la Catalunya vella i a la resta un bon sol. Fredolic, però sol. Al País Valencià, de fred poc, La màxima, on la tornem a tenir? Doncs a la Costera, a Xàtiva, els nostres amics de Xàtiva, que sempre ells són els socarrats i ens socarren a nosaltres si poden, amb 23 graus, que fred no és, 23 graus de màxima, fred no és. 22 graus a l'Horta de València, 21 graus a Alacant i Dénia, 20 graus a Mallorca i a Eivissa, 19 graus a Peníscola, Menorca, Tortosa, Gandesa, 18 graus a Tarragona i Reus, 17 graus al Segrià, a Barcelona, Cap i Casal, a l'Empordà, 16 graus a Manresa i Perpinyà, 13 graus a Ripoll, la màxima més petita a l'Aran i a Andorra 9 graus, la mínima més petita doncs la tenim allà mateix. A les valls del Pirineu el termòmetre baixarà fins als 2 graus. Són les 7:22. Us dic gràcies i us dic fins demà. No deixeu de marcar m'agrada, el like, que es diu en anglès, si és el cas que us ha agradat, esclar. I us demano, per favor, que us subscriviu a la xeta perquè no vivim de l'aire, perquè puguem continuar aquí cada matí, cada dia, explicant-vos l'actualitat, dient el que no us dirà ningú més. Ens en sortirem. Sí, però la veritat ens farà lliures. Disconforme, incòmode, malcontent, aquí em teniu. Les de la música.